ensenyar una de blanca també. El que passa que aquestes corres dalt, ve aquella que rauma, aquella que m'estira allà dalt. Aquella per un sembla, una mica per la serra de veus, està la serra de l'esquella. Ah, sí, també. Això també podria ser una mica el que passa. Check, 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 check. Això, venga, check. Aquest és el marto. Check, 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 check. Vine, check, check, vine. Veus, check, el que tinc, veus, check, check. Ah, la bellota, m'agrada la bellota, Oi, oi, oi. Oi. Què passa, chico? Check, vine, vine, check, on vols anar? Check. Una ovella Marta, una ovella Marta, una ovella que ben negra, que no té cap pèl blanc. Diuen, la tradició diu que no se'ls pot fer sang, ni marcar els d'orella, ni escogals, ni res. I diuen que et salven de les tormentes, dels raios, que porten sort al ramat. Jo que sé. Que són dichos dels pastors antics, no sé si és veritat o no. I esto recordemos va néixer així, que no en teníem cap i mira, ara hem deixat pla, com a rà. De moment. Després potser ens n'anem per molt tot, ja veurem. Què fas? Ai, xec. Go.